i ja és doncs, campi qui pugui, no, campi qui pugui no, amb l'ordre que portem al Pilar, però això, anar espanyent... Ara... Ja està aquí, ja està aquí. Veig que el ritme és... No és molt ràpid, algunes vegades l'hem fet més de pressa, però és això, és no anar parant, no anar parant. Les veu molt segur, més a més no fa batzacades ni res, o sigui que el veus que va molt fer. Quin és el secret, per mantenir aquesta tranquil·litat, però alhora no perdre el ritme? Aviam, la llargada del Pilar l'hem fet diverses vegades assajant-lo. Llavors, com que ja saps que ho fas, doncs bé, home, hi ha l'emoció. Jo recordo alguna enxaneta que ha arribat plorant, perquè quan aquest esclat del plaça no te l'esperes. Ara, si us sembla, companys, escoltem la gent com crida i vivim aquest moment en plenitud. Caminant xiquets de Reus, han aconseguit sentir aquesta gran ovació, aquesta cridòria i un somriure en les cares de tots aquests castellers. Enric, explica'ns qui tenim fent aquest Pilar. Ara és moment d'abraçades, el primeres mans amb els segones, amb el baix. És un moment que els mans els deu tenir dormits tota la gent que ha format la pinya, però que bé, has fet la feina, estàs satisfet, i doncs ara doncs, acabar de celebrar una mica i escoltar la tronada... I doncs, ja veiem. Ho sentim, xiquets de Reus, xiquets de Reus. Ferran, no, que si ens hem d'abraçar, nosaltres ens abracem, això també ho deixem anar. Un moment aconseguit, demà continuarem.